dintre de quatre parets, dintre d'una aula, pots aconseguir coneixement, pots aconseguir un coneixement molt ampli i molt solvent, però el fet de trepitjar territori, com en aquest cas sigui la presó model, o el fet d'experimentar nous usos didàctics, com aprendre a través de l'art, doncs fa que l'aprenentatge sigui molt més significatiu. No ha sigut estar assegut i escoltar una xerrada, o sigui, ho hem fet nosaltres i és un projecte que quan estigui acabat i pintat ho veurem aquí a la model i doncs et fa la il·lusió, no?, de que tu has participat i de que hem estat tots en equip i fent un munt de coses. Crec que a la pràctica ells s'han pogut posar a la pell una mica d'aquest viatge. Jo crec que ells han viatjat mentre dibuixaven, mentre pensaven en quins elements volien treballar, volien que es visualitzessin en aquest mural. Ha estat molt interessant haver escrit i després gravar-ho de manera professional aquestes lletres que vam desenvolupar en aquest projecte que portem fent fins ara. Bé, doncs som aquí a l'Escola Industrial. Com l'any passat participem en un projecte en col·laboració amb la gent de la Universitat de Barcelona per treballar la memòria històrica i especialment la memòria antifeixista, i ho fem a través del rap, especialment treballant en el marc de l'assignatura de llengua catalana. I el projecte consta d'una primera part en la que els nanos escriuran i escriuen una cançó en la que intenten posar part de la seva biografia, podríem dir, es construeixen aquest artefacte identitari que és la cançó que parla de la seva història vital i de la memòria de la seva família, podríem dir. I en una segona part treballaran a través del grafiti i de les arts plàstiques, i tot el procés l'immortalitzarem amb un vídeo, amb un videoclip, etc. Es tracta, per tant, de treballar sobretot això, els valors de la solidaritat, de la memòria històrica i de l'antifeixisme a través de la música, de la poesia i de les arts plàstiques. Per tal d'escriure les lletres, se'ls va recomanar que preguntessin, doncs, a casa si hi havia hagut algun familiar que hagués estat a la Guerra Civil, i doncs ha estat una sorpresa per ells mateixos perquè han descobert històries doncs molt potents i sorprenents, i ha estat una bona base per escriure aquestes lletres, no? Pensem que quedaran unes lletres molt potents, molt interessants, i com deia, no?, ha estat un exercici molt interessant per ells, per primer com a creació artística i també doncs per potenciar la seva creativitat i de prendre consciència d'aquest moment històric i també de la història de la seva família. Vam fer una cançó, totes les persones de la classe, i cada classe doncs una cançó diferent, i va ser molt guai perquè vam fer un rap i cada persona com és que posava la seva opinió sobre la immigració i sobretot el que està passant i el que passava abans. I va ser molt guai perquè a més van vindre a l'escola i van fer com un joc per gravar-ho tot, i doncs m'ho vaig passar molt bé, i en general tota la classe i tot el curs crec que també s'ho va passar molt bé. Això que està passant, els meus ulls no poden creure, i tots fan com si fos blanc quan la realitat és negra. La por que està passant, ningú la pot descriure, segueixen entristint aquells que van sobreviure. Poble de postguerra, no hi ha ni per menjar. Sóc adolescent i només un bitllet de tren a Barcelona he d'anar per buidar la ment. 3 dies de viatge, tot el temps he separat. Encara que el cel està ple d'avions, en un altre punt del món es moren milions. De mica en mica ens vam començar a soltar una mica. Vam redactar lletres en funció de històries que ens havien explicat els nostres avantpassats, que van viure doncs tot aquest tema de l'exili que es va viure aquí. I un cop teníem les lletres i ja teníem una mica aquesta teoria del rap, vam poder gravar-ho de manera professional en el nostre institut. La immigració, una discriminació. Et fa sentir que estàs a la presó. Sense ús, és un abús. Farem una revolució. El
agrupant a la gent per veir l'Aleix i jo, com si fossin animals en camps de concentració. Primerament va ser una mica estrany perquè, clar, no tots estem acostumats a estar en un petit estudi o ens fa una mica vergonya, no, expressar-nos o parlar, perquè has de tenir molta personalitat, tenir seguretat del que estàs fent i fer-ho bé. Llavors, hi havia gent que potser s'angoixava una mica, però un cop estaves i tot el bon rotllo que havia entre professors i alumnes, jo crec que va ser una experiència molt enriquidora per tothom i ens ho vam passar superbé. Vas deixar la terra dels cadàvers cantant els seus crits d'amor vers per vers. Les oronetes blanques t'acomiaden i en emigrar les bales et foraden a tu també. Va créixer entre reixes, tanques i filats. A les nits resa, ha de creuar l'horror salat. Fumar hash per alleujar la pallissa de la vida que no el va avisar. Sobreviu com pot, no el deixen avançar. De casa lluny, amb sang als punys, no li ha quedat recurs. Corre rere els forts que haurien d'ofar. El projecte va començar al novembre de l'any passat, de fet, i vam estar fent sessions a l'Escola Industrial amb les alumnes del Batxillerat Artístic i amb les tres classes vam estar fent un procés de creació entorn a les lletres de rap que ja havien escrit i com podíem connectar això amb un mural que l'espai públic, i tenint en compte que és la paret de la Model, la paret exterior de la Model, pogués enviar un missatge i generar una reflexió entorn de les migracions al llarg del temps i en diferents moments històrics. I una família, patriarcal fill, les seves vides, penjant d'un fil, buscant maneres, sortir d'allí, és el que volen, volen fugir. Va vindre el Vico, vam fer una mica de pluja d'idees, explicant una mica quins conceptes volíem transmetre amb aquest mur. I un cop teníem doncs, totes aquestes idees separades, conjuntament amb un debat molt interessant que vam tindre a classe, vam fer uns petits esbossos i després vam iniciar-nos una mica amb el tema de l'esprai, de com funcionava. I un cop ja teníem doncs, la teoria, ara estem realitzant el mur doncs, tot el procés aquest que havíem dut a terme doncs, a les darreres sessions. Bueno, era metge de guerra, moltes morts va presenciar. Va ser empresonat, fugitiu de l'etat. A l'entrada de l'oceà, l'exili ja podia trobar. Si us pregunteu d'on hem vingut, d'on hem sortit. Això ja no... S'ha mirat el viatge des del punt de vista dels exilis i les migracions. I a partir del taller que va fer el Lucas Levico a dintre l'aula, van sortir com tres períodes a treballar, com tres moments on hi ha hagut exilis i que han marcat molt la història del nostre país i el nostre entorn. Un és la Guerra Civil, amb l'exili republicà, l'altre ha estat la crisi dels anys 50, on va haver-hi molt d'èxode cap a Catalunya, des del sud d'Espanya sobretot, però també des de diferents llocs d'Espanya, i una mica la crisi migratòria actual, que són els exiliats. Bé, doncs són les migracions que estem vivint, malauradament, ara en el món actual. Fugir a França de Franco i la seva voluntat. Dos homes, diferents llocs, mateixa situació, escenaris increïbles com a la ciència ficció. Quan el meu avi era petit, passava molta gana. Ha sigut com una manera que divertida, realment, de fer-nos saber com la història que segurament ho ha passat als nostres avantpassats o gent que està a prop de nosaltres. I és una manera com xula d'explicar-nos com la història i tot el que ha passat al nostre voltant. Som a la batalla del títol nacional, amb una tremenda audiència un jurat internacional. I si tu segueixes rimant així tan fatal, el freestyle quedarà malparat i sense moral. Vam sortir d'aquests barris tan pertorbadors, la població farta de la humiliant situació a la que tristment abundava la corrupció de Venezuela a Espanya, buscant un lloc millor. Estem realment molt satisfets amb allò que estem fent, evidentment. A nivell qualitatiu, molt, molt satisfets, sí que a nivell quantitatiu, clar, poder arribar a quanta més gent millor, poder fer que projectes com aquest tinguin, doncs, no sé si més visibilitat, però que sí que siguin més accessibles a més públics. I bueno, en aquest sentit, nosaltres des de l'Observatori treballem perquè això sigui possible i també amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona, que és impulsor també del projecte, doncs, bueno, intentar consolidar i per què no fer noves doncs, nous esdeveniments semblants. A la deriva massa i el mar arriba al seu destí i el port en on va sortir va passar un infern per arribar aquí. Versus, amb el desig de salvar memòries, records perduts a països desfets, que volien trobar la glòria en l'assassinat pervers.
de l'innocent. Jo crec que aquest procés és un propi viatge, no? Jo crec que ells han anat amb aquest viatge i s'han sentit a la pell d'aquesta gent que ho va haver de fer o que ho està fent actualment, no? Llavors, crec que la sensibilitat és més pròxima, és més vivencial i això queda. I avui hem pogut visitar la model per dins i això ja ha estat com el colofón de sentir en la pròpia pell el que va passar. Això és una injustícia, et pregunten d'on ets, d'on vens, sense importar com ets. Històries de vida per buscar un futur digne, un nou començament, sense saber-ne res, un nou idioma per tindre accés a una societat que no volies que t'enganyés. El tema de la cançó té també el seu flow, no?, entre nosaltres, perquè és una mica més actual i, bueno, això també ens apropa una mica al tema de la migració, perquè actualment, doncs, és una mica, malauradament, és una mica recent, no?, i hem de conscienciar la gent i llavors, quan passem per aquí i veiem el nostre mural, serà com increïble, no?, perquè és la il·lusió d'haver-ho fet nosaltres. No troba ni un lloc digne on poder dormir, amb el no res en les butxaques, mentre pensen com passar la gana i no patir. Va venir de Castilla. Jo crec que més enllà del resultat, que jo crec que està quedant perfecte, l'experiència aquesta d'haver tingut aquests debats a classe de temes que normalment nosaltres no parlaríem, és molt interessant veure les diferents perspectives que al final conflueixen en la mateixa idea, que tot això doncs s'ha de seguir com recordant per tots aquells que ja no hi són i que ho han patit de manera directa i que encara ho patim d'una altra manera, però segueix sent el mateix. Esperem que doncs, totes aquestes iniciatives segueixin endavant arreu del món i que d'aquesta manera doncs, segueixi recordant el passat i que es treballi pel futur que sigui millor, perquè no hagin de passar les mateixes coses que els nostres avantpassats que cantàvem a les lletres o que representem en el mur. De molts llocs vindran demanant exili i els acollirem com una família. Hem d'ajudar els del nostre costat perquè això és el que ens porta felicitat.